Salou 87, Roser 76. El Salou es col·loca només una victòria de distància de les places de fase d'ascens a l'Alep Plata i just abans de jugar el derbi a Valls, que narrarem per ser en directe a TAC 12, serà aquest dissabte a partir de les 6 de la tarda. El primer partit com a local de la segona volta ha servit perquè els de Jesús Muñiz s'afiancin davant la seva afició, sumant així el novè triomf en 15 jornades de fase regular. La igualtat del primer tram de duel s'ha desfet més enllà del descans, quan érem en el 40-40 provisional. A partir del tercer període, els de Jesús Muñiz han millorat prestacions per endur-se una nova victòria importantíssima de cara a una recta final en què jugaran més partits com a locals que no pas com a visitants. Dissabte, ho dèiem, Club Bàsquet Valls, Club Bàsquet Salou, el derbi el seguirem en directe a TAC 12 des de 5 minuts abans de les 6 de la tarda. Go, go, go!